Hola, famílies! I aquest és un altre conte que corre per la biblioteca i va d'ulls. És ideal per crear personatges, per imaginar-vos-els i habitar-los en el vostre cos. Mireu, mireu. El primer és el Robert, que és molt alt, molt alt, molt alt, i estira les mans i diu hola, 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 famílies. El segon, a veure qui és el segon. Ah! Són extraterrestres. Hem arribat en aquest planeta, no acabem d'entendre com funciona aquest planeta tan estrany. Tenen unes antenes els extraterrestres per aquí dalt que ho investiguen tot. I després, a veure qui més hi ha. Te'l coneixeu, aquest? És un gat. Miau, miau, miau. S'acaricia amb la poteta. Miau, miau, miau. Que sabeu fer el gatet, vosaltres? Miau, miau, miau. I després, qui més tenim? El robot. Crac, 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 crac. Soc un robot que faig mandonguilles i m'he quedat una mica encallat. Ai, li haurem de posar oli a aquest robot. I mireu, hi ha una nena també. Hola, nens i nenes, que voleu jugar amb mi? Una estoneta? Potser passo pel parc aquesta tarda. I mireu, també tenim bolets. Ai, cuidado que surt un cuc. Ai, quanta gent que veig aquí. Hola. I finalment estan tots dos. El pare i la mare que ens fan una abraçada. Doncs aquest és el conte dels ulls de l'Hervé Tullet. Que vagi bé. Adéu.